la podria dir-li prioritària en quant a les hores que hi dedico és l'escultura i la pintura i la il·lustració. I després hi ha la música. Llavors vaig voler fer una experiència d'ajuntar-me, que no havia fet mai, una il·lustració sobre les meves pròpies músiques. I els poemes també, naturalment. I llavors vaig fer un per un, cada un dels poemes, quan ja havien estat musicats, vaig fer una interpretació gràfica del poema. Llavors la tècnica que vaig utilitzar per fer els dibuixos és una tècnica mixta, utilitzant sobretot el collage i dibuix, pintura, tota una composició mixta de diferents tècniques pictòriques. I llavors, quan ja tenia la composició feta, llavors és quan utilitzava i incluïa la fotografia. I llavors, bueno, ja els resultats, tu ja saps, ja els has vist i són aquests, no? Encara que els originals els tinc jo, però tu tens unes còpies, sí. Però bastant bones. Sí, molt bones les còpies que tinc jo. És un canvi de color musical totalment, eh? O sigui que quan, fins aquí, perfecte, tot molt bé. Només hi ha un sol natural, has trobat un sol natural o sostingut? Ara, què he sostingut? És a veure, fes aquest. Això és amb aquesta sonoritat. Marcat totalment. Sí, molt, és un canvi de color, totalment un canvi de color. Però és... Anem. No em toco malament, però aquest és el sentit, eh? Son
Mm-hmm.